DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit a tots els amants de la música, en especial als que us agrada ballar la música dels DJs de Lleida. Avui tornem a tindre un gran programa, on sentirem música dels Beatles, Earth, Wind and Fire, Mariah Carey, Elvis Presley, The Doors, en gran part gràcies a Mike Platinas. Tindrem també les cançons clàssics de ball amb J.M. Sánchez, novetats. Aquesta setmana la notícia és que s'ha celebrat el Mobile World Congress, que ha destacat innovacions clau per als DJs. Per allà hem tingut el company Albert Ferrer, Tito Wolf, que ens envia una salutació. Molt bones, estem al Mobile World Congress 2024. Volem enviar una salutació als DJs de Lleida i també al Manel López per la gran labor comunicativa que fa dels DJs. Adeu, guapos! Al Mobile World Congress, Lenovo va presentar un laptop amb pantalla transparent, que és una eina innovadora que pot ser un gran aliat per als DJs que busquen diferenciar-se i oferir experiències úniques a la seva audiència. A més, s'ha presentat dispositius mòbils dissenyats i amb característiques especials per als DJs i s'ha destacat l'impacte potencial que l'esdeveniment fa en la indústria de la música electrònica. El Mobile World Congress 2024 ha sigut una plataforma crucial per a la connexió i l'avanç en el món dels DJs. Ara anem a la primera novetat de la nit i és la col·laboració de Weeknd, Madonna, Playboi Carti, en un vídeo on Madonna demostra que segueix estant molt actual. Després, Mike Platinas. I've seen the devil down Sunset in every place. Tell me, do you see her? She's living her life. Even if she acts like she don't want the limelight. But if you knew her, she lives her life. She calls her paparazzi, then she acts surprised. Oh, begging on her knees to be popular. That's a dream to be popular. Kill anyone to be popular. Sally fuck with me 'cause you know I'm popular. I know that you see me. Time's gone by. Spend my whole life running from your flashing lights. Try to own it, but I'm alright. You can't take my soul without a fucking fight. Oh, I know what she needs. She just wants the fame. I know what she thinks. Give it a little taste, running back to me. Put it in her face, pay yourself to keep up. Money on top of me, money on top of her. Daddy fuck with me 'cause you know I'm popular. Daddy fuck with me 'cause you know I'm popular. Si volem algú que sigui DJ, que sàpigui de tecnologia, que sàpigui de ciència, que sàpigui de música, que sàpigui de moltes coses, hem de parlar amb Mike Platinas. Mike, bona nit. Bona nit a tots. Bona nit a Lleida Televisió, bona nit a Diari. Hola, Santi Roig. Hola, Manel. Hola, DJs de Lleida. I hola a tots els que ens veieu després a YouTube. Com estàs, Mike? Molt bé. Com et trobes? Amb temperatura, amb humor? Mira, us vaig a dir una cosa. Ahir em va trucar la doctora, la meva doctora capçalera, per donar els resultats del darrer anàlisi de sang que vam fer abans d'ahir. Ha anat superràpid. Em truca i em diu, et truco per dir-te que estàs de llibre. I dic, com? Ostres. Estàs perfecte a tot. Estàs fantàstic. No tens colesterol, no tens sucre, no tens tal, no tens... Estàs perfecte. I dic, què dius ara? Diu, sí. I ja és la segona vegada, perquè fa un any igual. Això vol dir que tenim Mike Platinas per estona. Home, espero estar aquí emprenyant a tothom durant molt de temps. No, al contrari, que cada setmana tenim més seguidors, més gent que té ganes de sentir més xerrades del Mike Platinas, vull dir que estem, com te vaig dir la setmana passada, efusius i supercontents de que estiguis aquí. Gràcies. Igualment, és compartit perquè, com sempre comentem tu i jo, tant tu com jo som gent molt positiva i ens encanta compartir els nostres coneixements i compartir dades, curiositats i augmentar una mica la culturilla general de la gent. I a més, música.
Exacte, i amb música és super mega interessant perquè igual que nosaltres hi ha més gent que la seva vida, la seva passió és la música. La música, sí senyor. Avui tenim el capítol 7 de versions. O sigui, aquelles cançons que tu coneixes o et sonen o has escoltat alguna vegada i penses que són originals, però resulta que no. Resulta que són versions de cançons anteriors i mai ho diries. Anem a començar amb un dels més grans. Un dels més grans, o sigui, és que només dir el seu nom ja penso que ho hem dit tot. Elvis Presley. I un dels seus temes més coneguts que es diu Suspicious Minds. Why can't you see what you're doing to me? Exacte, aquesta cançó era Ments sospitoses. Al desembre del 2003, la revista Rolling Stone la va posar en el número 91 del seu llistat de les 500 cançons més importants o més grans de tots els temps. Va ser platí, disc de platí a Regne Unit, a Anglaterra, va ser doble platí als Estats Units, va estar entre els 10 temes més venuts a 14 llistes a uns quants països, però ho endevines o no ho endevines, Manel? Home, ja imagino que no és d'ell aquesta cançó. Exacte! Sí, senyor! No és una cançó d'Elvis Presley. Ell la tocava, ell la interpretava, però l'original és de l'any anterior, no del 69, sinó del 68, però va passar desapercebuda, no va tenir cap èxit comercial i, curiosament, és d'un dels autors de la cançó Always on My Mind, amb la que vam acabar l'episodi anterior. Sí. O sigui, un gran compositor que no únicament va fer una gran cançó, sinó que va fer com a mínim dues, no? I aquesta era l'original. A veure què us sembla. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe. Que el toc aquest de l'Elvis home, clar, és que Elvis era molt Elvis, no? La veritat és que, bueno, jo realment conec l'original i alguna versió més, però bueno, que sé que es va fer algun remix en house també d'aquesta cançó, però aquesta no la coneixia, Mike. Sí, doncs aquesta és una cançó de Mark James del any 68, o sigui que curiositat guapa amb la que comencem la secció d'avui. Però atenció, més Elvis tenim encara més Elvis, perquè la cançó més coneguda, més famosa de tota la història d'Elvis Presley, que va gravar l'any 56, sabeu quina és, no? Hound Dog. You ain't nothing but aquesta, efectivament. Gos de cacera, seria la gos de caça, seria la traducció, no? I a més aquesta cançó és curiós que quan va sortir li van fer la gràcia aquella de que li van posar un gos al costat després de tota la polèmica de que els locutors de ràdio i de televisió estaven en contra de l'Elvis pel seu moviment i en aquella actuació li van posar el gos aquell allà al costat. Sí, senyor. Aquesta és una de les moltes curiositats. Un dia podríem dedicar uns quants programes a anècdotes i curiositats, coses interessants que els van passar als grans artistes de la història de la música. Mira, tenim ja una sèrie nova, més apuntant, més prenent nota, Manel. Jo vaig apuntant aquí, Mike. Tu vas apuntant. Bé, doncs, amb aquesta cançó Hound Dog, de l'Elvis Presley, que va ser cara B del single, atenció, de Don't Be Cruel. Sí, un altre tamasso. Un altre pelotazo. Sí, clar. Perquè a mi, ja ho he dit alguna vegada, m'encanta l'Elvis. Sí, home, clar, evidentment, i a mi i a tots, no? Suposadament a tots. Clar, estem parlant que va treure un single l'any 56 que portava a la cara el Don't Be Cruel i a la cara B el Hound Dog, i els dos van ser número 1 als Estats Units i els dos van estar en llistes del mateix single. O sigui, meravelles de la música. Clar, normalment a les cares B poso un tema per emplenar, que no és tan important, però Hound Dog estava a la cara B. Va ser top 10 a 12 llistes d'Estats Units, va estar entre els 10 més venuts a 12 llistes d'Estats Units,
Es van vendre, atenció, més de 10 milions de còpies. Mare meva. I, com he dit abans, és la cançó més venuda de la història d'Elvis Presley. Però ho endevines o no ho endevines? No, ara mateix no. No era de l'Elvis. Repetim la història. No. Home, és veritat que l'Elvis té grans cançons, Sí, però home, i tant. crec que no va escriure cap ni una. Molt poques. Moltes eren versions de... En concret, aquesta Hound Dog era una versió d'un tema de l'any 52, com dic, la d'Elvis, crec que era 56, he dit sí, 56, doncs 4 anys abans, aquesta cançó l'havia cantat, era una típica cançó de blues de l'època, amb el típic roda de 12 compassos del blues, que estava composta per Jerry Leiber i Mike Stoller. Però la primera que la va gravar i cantar va ser Big Mama Thornton. Aquesta. You ain't nothing but a Com a curiositat us dic que els que van crear la cançó és que això és molt al·lucinant, això perquè veieu la gent que realment té geni musical. Aquesta cançó la van crear en menys d'un quart d'hora. Per un quart d'hora no dona temps, no? Perdona? O sigui, s'ha de ser molt geni per crear un hit com aquest, que a les mans de Big Mama Thornton, doncs clar, era un tema blues, molt guapo, molt tal, però fins que l'Elvis no el va portar a l'estil rock and roll, no va patar als Estats Units i mundialment també, no? I hem de tindre en compte que en aquell moment concret, així com ara tenim molt assolit el tema del rock and roll, en aquell moment era lo més que trencava. Vull dir que era impressionant, era algo que sortia de fora dels estàndards. Era una cosa totalment revolucionària, efectivament, basada en molts estils negres, blues i altres, però, com tu dius, era una gran innovació. D'aquesta cançó, de Hound Dog, jo he comptat més de 250 versions. Probablement hi ha més. Segur. El 2004, la revista Rolling Stone, la torno a esmentar, la va posar en el número 19 del seu llistat de les 500 cançons més importants de la història. Però atenció al gir argumental. Això va ser el 2004. El 2021 el van mantenir en aquell lloc, en el 19, però va canviar d'Elvis Presley a Big Mama Thornton. És a dir, va mantenir la posició de la cançó, però va dir, li donarem crèdit a la primera que la va cantar. Cosa que em sembla... Molt increïble. Tota la vida, com aquell que diu, desconeguda totalment. Exacte. I després els experts van dir, escolta'm, el mèrit el té aquesta Big Mama Thornton, sí senyor. I com a curiositat us explico que la lletra, de fet, parla d'una dona que expulsa de casa seva i de la seva vida a un home que s'aprofita d'ella. Però clar, com que sabeu que l'anglès diu you, clar, no queda clar si parla d'un home o una dona. Per això, sense tocar la lletra pràcticament, la va poder cantar Elvis Presley sense fer grans canvis a la lletra. Perquè si digués ella, tal, no explico. Sí. El joc de paraules en anglès, segons com, encara és més significatiu. L'anglès té aquesta ambivalència de termes masculí i femení. Hi ha coses que no ens sembla bé, però hi ha d'altres que trobo que és molt pràctic, molt. Sí, totalment d'acord, sí que és veritat. Anem a un altre dels grans, que coneixem tots els que tenim una certa edat, anem a dir-ho així, direm-ho així. El coneixem perfectament. Parlem de José Feliciano, un cantant sec, un nen prodigi de la música de Puerto Rico, que a l'any 69 va rebre un Grammy per la millor interpretació pop masculina i un altre Grammy com a millor nou artista per haver cantat aquesta cançó que va ser número 3 als Estats Units. Aquesta. Come on, baby, light my fire on the midnight special. Come on, honey, light my fire. Segur que la coneixem, no? O ens sona, no? Ah, sí, Light My Fire, sí, encén el meu foc, de José Feliciano, sí. Doncs, t'ho dic o t'ho dic? Mike, imagino, clar, per això estem aquí avui.
no és de José Feliciano. I mira que José Feliciano, bueno, no Sí. cal que digui perquè el coneixem. Sí, home, coneixem per la versió Feliz Navidad, per Light My Fire, per molts tamassos boníssims que té, no? Però, clar, resulta que l'original, els més rockeros sessenteros del lloc, sabeu perfectament que és una cançó original de The Doors, de l'any 67, que va ser número 1 als Estats Units durant 3 setmanes, i que és un dels primers temes de l'estil psychedelic rock, i de fet és la cançó més famosa de The Doors. Okay? Per tant, això és important tenir en compte que sí que és una cançó coneguda en el seu... entre la gent del rock, perquè ens entenguem, però clar, la versió José Feliciano va ser un boom a nivell mundial. Aquesta és l'original de The Doors. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Clarament són estils... Boníssima, de totes formes, boníssima, Les m'encanta. dues són molt bones. És una d'aquestes cançons Sí, que sí. amb els anys, per mi, ha guanyat Sí. més. És cert, és tota la raó del món. Jo opino exactament igual que tu. Anem a una altra de les més grans, la Mariah Carey. Mariah Carey. Si ho pronuncies en anglès ves com Mariah Carey. La cançó es diu Without You i ella la va cantar l'any 1994 i la cantava així. Can't forget this evening or your face as you were leaving, but I guess that's just the way the story goes. Els més fans d'ella coneixeu la seva versió, però, com ja haureu endevinat, no és una cançó original de Mariah Carey, No. en absolut. Puc fer, abans No. de que diguis de qui és, Digue'm. un incís sobre la Mariah Carey, sobre aquesta I tant. cançó? Ja saps Va. que de tant en tant intento Sí? posar la Sí? meva pinzellada. I tant. Digues, A digues. l'Unplugged que va fer en aquells anys, Sí? tocava el piano el David Cole del CNC Music Factory. I amb aquesta cançó va estar per allà, ell, Hola, que bo. com a curiositat. Abans de... Que bo, que bueno, bo. saps que va morir, Sí, sí. poc sí, després, sí, i a l'Unplugged va estar ell tocant allà amb la Mariah Carey. Ah, hòstia, que bo. Hòstia, no ho sabia, això, veus? Sempre està aprenent cosetes amb tu. Escolta'm, però molta gent, sobretot els que són fans d'ella, molta gent diu no, esclar, ja ho sé que no és d'ella aquesta cançó. Ja ho sé que és una cançó de Nilsson de l'any 71 que va ser número 1 a 6... Tinc aquí la xuleta, que va ser número 1 a 6 països i la revista Billboard la va anomenar el single número 4 de l'any 72. Nilsson, que ja era molt conegut pel seu gran èxit Everybody's Talking. Tothom, o molta gent, o la majoria de gent pensa que no, esclar, és que la versió original és la de Nilsson, és aquesta. Well, I can't forget this evening or your face as you were leaving, but I guess that's just the way the story goes. Però, una altra vegada el però. Mike, Aquesta vegada és doble però. Resulta que no és tampoc de Nilsson. això sí que aquí me sorprens, perquè aquesta sí que pensava jo que era de Nilsson, que ja per aquella època a mi ja m'agradava aquest artista. Home, i tant. Per tant, home, esclar, és que el Without You i l'Everybody's Talking són els dos grans temes de Nilsson amb els que ell va tenir un gran èxit mundial. Però l'original de Without You és d'un any abans de Badfinger, que és un grup galès, un grup de Regne Unit, que, com a curiositat us comento, que era un dels grups favorits de Paul McCartney. I ell una vegada va descriure aquesta cançó, Without You, com, obro comilles, obro cometes, la cançó més potent de tots els temps. Ostres. Tanco cometes. Atenció, que Paul McCartney digui d'una cançó teva que és la més potent de tots els temps, perdona. I a més que això va ser després. Vull dir que ja porta rodatge el Paul McCartney, que no era un xavalet, Sí. sinó que ja havia tret un munt d'èxits. Sí, senyor.
Quan un artista de talla mundial, dels més cracs de la història, diu això, o sigui, atenció, doncs l'original era de Badfinger, de l'any 70, com dic, i sonava així. Well, I can't forget this evening and your face when you were leaving, but I guess that's just the way the story goes. La versió, no aquesta, sinó la versió de Nilsson, la que molts coneixen, va estar inclosa a l'any 2021 al llistat de les 500 cançons més importants de tots els temps, una altra vegada de la revista Rolling Stone. Per què esmento sovint aquesta revista? Perquè és un dels grans referents mundials. Billboard i Rolling Stone són els dos grans referents de la música pop i rock a nivell mundial, no? Per això. Curiós, el tema aquest del Without You? Pues sí. És curiosíssim. Mike, tenim 2 minuts. Doncs anem molt ràpid, molt ràpid. The Beatles, Got to Get You Into My Life, any 66, segur que la coneixeu. Aquesta. Another road where maybe I could see another kind of mind. Exacte, de l'àlbum Revolver. Va ser un intent d'incorporar el Somotown, sobretot amb els vents. És la primera cançó de la història dels Beatles que porta vents. Però l'original era aquesta de Beatles, però hi ha una versió que, en la meva opinió, supera l'original. Jo que conec el Mike, jo sé que aquest és un dels seus grups preferits. Sí, I jo sé que senyor. avui has volgut posar Sí. la pinzellada d'aquest Sí. gran grup. Sí, ho acabes d'encertar una vegada més. Earth, Wind and Fire, any 78, o sigui, 12 anys després, que va ser número 1 a les llistes de soul als Estats Units i va vendre 1 milió de còpies als Estats Units. Aquesta és la versió d'Earth, Wind and Fire. I was alone, took a ride, I didn't know what I would find. Another road where maybe I would see you. A mi m'agrada molt més la que una És que amb tots els meus respectes als Beatles. Jo, de veritat, és d'aquests grups. Hi ha grups que hi ha cançons que dius aquesta cançó no m'ha... Però d'Earth, Wind and Fire, Home. jo crec que gairebé el 100% són cançonetes que es poden sentir als que ens agrada aquest tipus de música. El funky, Maurice White i els seus col·legues, per mi, uns cracs de la història de la música. Fins aquí que anem malament de temps, no, Manel? Sí. Sí. Mike, com sempre, moltíssimes gràcies. Ja A tenim vosaltres. ganes de que vinguis la setmana que ve i a veure amb què ens sorprens, que segur que ens sorprendràs amb alguna cosa. Espero que sí. Abraçada a tots i fins la setmana. Adéu. Gràcies, Mike. Bona nit. Patience feels like I've been waiting for a lifetime for lightning. You and me, we were lovers in a past life, so dancing in the Nou track i vídeo del DJ i productor Calvin Harris, que segueix fent ballar produccions d'aquesta qualitat a les pistes més selectes. I parlant de ballar, en pista, JM Sánchez. De nou amb tots vosaltres, bon vespre, amics i amigues. Arrenquem aquesta setmana amb els Earth, Wind and Fire, una banda que ens encanta parlar d'ells. Fem referència avui al tema September, llançat al 1978 com a part del seu àlbum The Best of Earth, Wind and Fire, volumen 1. Una cançó que ha tingut un impacte cultural significatiu i que ha estat utilitzat en nombroses pel·lícules i s'ha convertit en un himne en diferents celebracions. Sense dubte, una obra mestra que va arribar al número 3 de la llista Official Singles Chart i número 1 a la llista Rhythm and Blues Singles del Billboard. Tot això al febrer de 1978.
Temps ara pel duo que van assolir el top 10 a la llista d'èxits britànica al febrer de 1989. Un d'ells, Robert Howard, conegut també com Dr. Robert, cantant de la banda The Blue Monkeys, i Kim Massell, cantant de música house de la ciutat de Chicago. Tots dos van gravar el tema White, que ràpidament es va convertir en un èxit instantani, un tema que va estar inclòs als àlbums Hoops, There Goes the Neighborhood de Blue Monkeys i Crazy Billion de Kim Massell, un videoclip que va estar gravat a Londres i on es pot veure a la parella ballant per diferents llocs de la ciutat. Et recomanem que escoltis Wait. Every morning, every day, all you ever say is wait. Wait, yeah, wait now. Fantàstic, fins aquí la nostra intervenció. Sigueu molt feliços, que tingueu molt bon cap de setmana. En Gavina, com sempre, per a tots vosaltres, J.M. Sánchez. Una dècada que va marcar molt la història de la música de ball, els 80. Aquesta setmana han sortit nous tracks de Moby, Alan Walker, Manuel Turizo, Yandel, Selena Gómez, Pink Noise. Nosaltres ja comencem a preparar la següent participació aquí a la Diari, amb els col·laboradors, amb la música nova, amb notícies. Marxo i us espero aquí la setmana vinent, com sempre puntual i amb energia positiva. Justament la que fa falta perquè veieu la música dels DJs de Lleida. Gràcies i adeu. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.